Hola, què tal? Molt bona tarda. Nou reconeixement a la transparència de l'Ajuntament de Terrassa. La Universitat Autònoma de Barcelona ha atorgat el segell InfoParticipa al web municipal per la seva qualitat i transparència. Us ho expliquem de seguida. Abans, altres notícies, al sumari. Més del 80% del pressupost que la Diputació atorga als ajuntaments es destina als serveis socials i a l'atenció a les persones. Aquest dimarts s'ha presentat el catàleg de serveis d'aquest any al Consell Comarcal. El PSC ha inaugurat una exposició per commemorar el 35è aniversari del primer Ajuntament Democràtic amb una xerrada a càrrec de Manuel Royes. La mostra repassa els cartells del partit i les fotografies més destacades. Un centenar d'alumnes de l'Escola Salvador Viñals participen d'un programa per millorar el civisme al barri de Vilardell. L'Ajuntament, el Centre i l'Associació de Veïns impulsen actuacions per a erradicar l'incivisme. Aquest matí el regidor de premsa i comunicació de Terrassa ha recollit a Barcelona el segell InfoParticipa, un distintiu de la UAP que valora la tasca que fa l'administració pública per informar els ciutadans sobre els seus representants polítics i com gestionen els diners públics. La qualitat i la transparència del web municipal han estat premiades. El regidor de premsa i comunicació de Terrassa, Juan Antonio Gallardo, ha recollit aquest dimarts el segell InfoParticipa, un distintiu creat pel Laboratori de Periodisme i Comunicació per la Ciutadania Plural de la UAB. L'acte de lliurament del segell ha tingut lloc al Palau de Pedralbes de Barcelona, a l'Avinguda Diagonal. El que aquest distintiu valora és el compliment de quatre ítems bàsics. Qui són els representants polítics, com gestionen els recursos col·lectius, com informen de la gestió i quines eines ofereixen per a la participació ciutadana. Aquesta valoració s'ha realitzat amb la formulació de 41 preguntes. Amb això es vol contribuir a que la ciutadania disposi d'informació transparent per a avaluar l'actuació dels representants polítics municipals i puguin exercir el seu dret de vot amb criteris ben fonamentats a partir de les pròximes eleccions municipals el maig de l'any vinent. El Mapa Info Participa és la versió més recent de la plataforma en línia Mapa de les Bones Pràctiques de la Comunicació Pública Local, desenvolupat el 2012 pel Laboratori de Periodisme i Comunicació de la UAB. El mapa inclou els indicadors que els ajuntaments han d'assolir per obtenir el segell. La Diputació de Barcelona destinarà 54 milions als ajuntaments del Vallès Occidental. Més del 80% del pressupost està destinat als serveis socials, atenció a les persones i foment de l'ocupació i l'economia. Més del 80% del pressupost que la Diputació atorga als ajuntaments a través del catàleg de serveis està destinat als serveis socials i a l'atenció a les persones. Aquest any el pressupost a l'assistència i la cooperació al món local és de 53,9 milions d'euros, un 32% més que l'any passat. Aquest dimarts representants de la Diputació han presentat als alcaldes del Vallès Occidental les inversions i els programes per aquest 2014, un periple que culmina després de passar per quatre consells comarcals més de les 11 comarques barcelonines és que més del 80% del que és el catàleg de serveis que presentem avui va destinat a serveis socials atenció a les persones en general i a temes d'ocupació i foment de l'economia productiva que això és la necessitat i el que jo crec que ens demana la gent a tots els alcaldes i regidors cal tenir en compte que evidentment a part de l'increment del 32% el pressupost és el mateix de la corporació i per tal això vol dir que s'ha fet un esforç molt important des de dins de la pròpia casa per tal de poder alliberar recursos cap aquí la Diputació posa a disposició dels ajuntaments fins a 217 recursos o programes, amb 45 milions d'euros en suport econòmic i 8,2 milions en suport tècnic o material. 64 d'aquests recursos són de l'àmbit de l'atenció a les persones, igual que els destinats a territori i sostenibilitat. 51 programes són pel desenvolupament econòmic i 32 per l'àrea de presidència. 6 recursos són per hisenda i noves tecnologies. Segons la Diputació, el catàleg d'aquest any adapta millor els serveis a les necessitats reals dels governs locals. Ara els ajuntaments han de presentar les seves sol·licituds pels projectes o els ajuts econòmics. Prop de 2.000 sortides durant l'any 2013. Aquest és el balanç que presenta el Parc de Bombers de Terrassa. Una xifra força similar a la d'anys anteriors, tant pel que fa al nombre d'actuacions com també al tipus de serveis. Els bombers de Terrassa van efectuar l'any passat 1.989 sortides, comptant-hi també els serveis de col·laboració a altres poblacions veïnes. És una xifra molt similar a la d'altres anys i també molt semblant pel que fa a la tipologia de serveis. Les actuacions més habituals són les corresponents a apagar algun incendi urbà. En total van ser 576, seguides de les tasques de salvaments, assistència tècnica, incendi, vegetació i mobilitat. Tot plegat va sumar gairebé 2.000 actuacions, una xifra lleugerament inferior a la del 2012. El motiu és l'absència de períodes meteorològics extrems. Ha hagut una petita davallada, però bueno, estem parlant d'un 7% respecte a l'any passat, per exemple, però bueno, també es poden donar situacions que provoquen aquests fets puntuals no? en un any determinat, per exemple, l'absència la, de, de, no sé, de, de pluges intensives o, o de ventades. O... Aquest any passat, el 2013, no va haver cap episodi d'aquest tipus. Aleshores també pot ser un factor que determini el, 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 el que hagi minvat el nombre de sortides. A Terrassa, en el parc de Terrassa, l'activitat més o sigui, més important, el bloc de, de, sortides més important, és el que fa referència a focs urbans. Un foc urbà eh, podem tenir des d'un foc d'habitatge, un foc d'indústria, o un vehicle, o un contenidor. Eh? Estan, no estan, diguéssim, desglosats per, per events, sinó que estan tots en bloc. Eh? El foc urbà són, el, diguéssim, el bloc més important. Actualment, el parc de bombers de Terrassa compta amb 40 professionals, és a dir, 10 per cada un dels 4 torns que hi ha. Això és un bomber menys dels 11 que es recomana per assegurar el mínim de 7 bombers per torn. Per aquest 2014 tampoc hi ha previst la construcció de l'esperat nou parc de bombers de Terrassa. L'actual és del 1986. Sota el títol 35 anys d'Ajuntaments Democràtics, el PSC i la Joventut Socialista de Terrassa han organitzat un cicle de conferències i una exposició que es pot visitar i veure a la seu del partit fins al 25 d'abril. La primera xerrada ha tingut a Manuel Royes com a protagonista. En motiu del 35è aniversari del primer Ajuntament Democràtic, el PSC de Terrassa ha organitzat una exposició a la seva seu que repassa els cartells del partit i les fotografies més destacades d'aquella època. Per a la inauguració ha comptat amb una xerrada de qui va ser escollit alcalde en aquells comissis del 1979, Manuel Royés, i que va estar al capdavant de l'Ajuntament durant 23 anys. Ha escoltat amb atenció per una sala d'actes plena, Royés ha recordat les dificultats del primer govern democràtic i ha comparat la crisi de finals dels 70 amb l'actual. L'exalcalde també ha destacat el sentiment de comunió política imparant el 1979. Jo penso que el nom d'Ajuntament ve d'ajuntar gent, amb problemes i il·lusions, buscant solucions i treballant conjuntament. L'Ajuntament va quedar obert, però nosaltres no en teníem prou i anàvem per la ciutat, els barris, les associacions, perquè nosaltres érem també la ciutat. Això s'ha continuat fent tots aquests anys i per això sembla que hagi sigut així sempre. El que sí que és cert és que ha de continuar així per sempre més. Preguntat pels assistents, Roies ha dit que el pitjor moment del seu mandat va ser l'assassinat de Francisco Canó a mans d'ETA i el millor, el soterrament de les vies de tren i l'impuls com a ciutat universitària. Continuen les sessions per explicar el nou reglament de participació ciutadana. Aquest dimarts s'han recollit opinions de veïns a la biblioteca del districte 3. Demà dijous es farà una nova sessió al Centre Cívic Montserrat Roig, a l'Avinguda Barcelona. El nou reglament de participació ciutadana continua les seves sessions de debat per la ciutat. Aquest dimarts ha passat per la biblioteca del districte tercer per recollir l'opinió d'una quinzena de veïns i entitats de la zona. Amb aquest nou document, que substituirà l'actual, l'Ajuntament vol apropar els terrasencs a la gestió del govern municipal. El que presentem és un test consensuat amb una comissió política on estaven tots els partits que governem i, i els partits de l'oposició, on s'ha treballat article per article, però veritablement la gent està eh, fent aportacions que, que, ens, bueno, que ens fan reflexionar, eh, que és, en el seu moment, una vegada feta l'informe, doncs, algunes moltes s'hauran d'assumir. Aquesta sessió és la cinquena que es fa. Fins ara, algunes de les propostes més ben rebudes passen perquè els Consells de Districte guanyin pes i s'obri més persones i entitats, crear un Consell Municipal d'Infants i un Consell de Ciutat i obrir la participació al ple per part de col·lectius no constituïts i ciutadans a títol individual. La darrera sessió de la primera ronda de debat serà aquest dijous al Centre Cívic Montserrat Roig amb els veïns del Districte II. Ara es deixa un temps de reflexió als participants i d'aquí a un mes es reprendran les sessions amb una segona ronda. L'Ajuntament treballa amb la idea que entre setembre i octubre s'aprovi al ple un nou reglament de participació ciutadana. Aquesta previsió no és tancada, sinó que es pot ajornar en benefici d'una major qualitat del document. Un grup d'alumnes de l'escola Salvador Vinyals participa en un programa per millorar el civisme a Vilardell. Els estudiants fan tot un seguit d'actuacions per erradicar l'incivisme i millorar la convivència i el respecte per l'entorn. Un centenar d'alumnes de tercer fins a sisè de primària de l'Escola Salvador Vinyals de Vilardell participen d'un programa per millorar el civisme al barri. L'Ajuntament, amb el suport del Centre d'Ensenyament i l'Associació de Veïns, impulsa una sèrie d'actuacions encaminades a erradicar les actituds incíviques i millorar la convivència i el respecte per l'entorn. Aquest dimarts s'ha fet una xerrada molt participativa amb els alumnes de l'escola del barri. A la conferència s'han contraposat aquelles situacions que atenten contra la convivència amb aquelles altres que milloren el civisme en l'espai públic. Els nens són nens, però hi coses que a lo mejor hacen que a lo mejor no son conscientes de hacerlo, pero bueno. Nosotros estamos intentando de que lo que lo hagan lo mejor posible y que el barrio se mantenga limpio y que respeten todo lo que tenemos que nos cuesta el dinero a todos los ciudadanos de l'escola, com ho podem intervenir en el barri doncs per millorar la relació entre veïns, per millorar tot l'espai públic i l'estètica del propi barri, i la relació és molt positiva. Jo crec que aquesta interacció escola, ajuntament i veïns, al final el que fa és establir un marc de convivència millor que jo crec que el que tenim. Nosaltres no hem vingut a parlar aquí d'inseguretat, hem vingut a parlar de civisme, de, de respecte a les altres persones, de respecte a la gent gran i de respecte al, al medi, al medi ambient i al barri. Els mateixos alumnes ja han participat en d'altres actuacions per millorar el civisme, com en la neteja del barri, en reunions amb les comunitats de veïns o en una sèrie de dibuixos que aviat es penjaran pels carrers de Vilardell. Els Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i el grup cooperatiu Tep han signat un conveni de col·laboració a fi d'equipar els trens amb un producte que elimini les males olors. L'objectiu d'aquesta iniciativa és millorar les condicions ambientals i el confort dels viatgers de Ferrocarrils. Els productes que s'implantaran als trens ja han estat testats pels mateixos usuaris. Durant el 2013, el grup cooperatiu TEP ha realitzat diferents proves a l'interior dels trens i ha recollit una valoració positiva dels viatgers. Els trens que es dotaran d'aquest producte, unes pastilles de gel situades a les sortides d'aire dels convois, seran els de les línies del Vallès i del Baix Llobregat. El Ganoderma és un bolet xinès al qual se li atribueixen propietats saludables. Aquest dimarts a la tarda, l'Associació de Diabètics de Catalunya a Terrassa ha organitzat una xerrada sobre la teràpia amb aquest fong. L'Associació de Diabètics de Catalunya a Terrassa organitza periòdicament xerrades i conferències d'interès per als seus associats. Aquest dimarts, a la seu del carrer Martín Díez, s'ha parlat de la ganoteràpia i quins efectes positius té sobre la salut del diabètic. La ganoteràpia consisteix en la ingesta de productes elaborats amb ganoderma, un bolet xinès al qual se li atribueixen propietats que regulen les necessitats del cos. És el que s'en diu un adaptogen. Com que és un adaptogen, lo que fa és com un escàner en el cos i detecta allà on té la necessitat. Pot regular colesterol, hipertensió, una, bueno, un tema de fibromialgia, una sèrie de, de patologies, no? sobretot el que és analítiques, el que és buscar el balanç del cos. El Ganoderma també s'inclou en el camp dels nutracèutics i els superaliments. Els seus beneficis, segons s'ha explicat a la xerrada, poden millorar les analítiques del diabètic i replantejar el seu tractament sempre amb l'acompanyament d'un metge. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest migdia en el seu despatx de l'Ajuntament a representants de l'associació ONG PATS. La delegació de l'ONG ha estat encapçalada per la seva presidenta, Norma Cervera, la qual ha exposat els plans del futur que té l'associació. L'ONG PATS promou l'ajut i l'autonomia de les persones amb trastorns d'habilitats socials i de les seves famílies a través de l'educació, la formació, l'ocupació laboral i l'ajut psicològic. L'associació va néixer a inicis del 2011 i va ser impulsada i creada per un grup de familiars de persones amb síndrome d'Asperger i trastorns d'habilitats socials. Està orientada a donar suport a adolescents, joves i adults que pateixen els esmentats trastorns. que no tan que és la de donar serveis socials sí. perquè, Obrim avui els esports amb rugby masculí. Els carboners no han pogut accedir a la final del playoff de Sens després de perdre en el partit de tornada de l'eliminatòria contra el Químic B per 20 a 5. Tot i això, la valoració de l'equip és molt positiva. No ha pogut ser, el club de rugbi carboners de Terrassa no ha accedit a la final del play-off de Sens, després de caure en el partit de tornada de l'eliminatòria contra el Químic B. Els agarencs, que havien de remuntar 7 punts en contra, van acabar perdent dissabte per 25 a la teixonera. La primera part va ser molt equilibrada, però amb un fort contratemps per als carboners, que veien com ben aviat es quedaven sense el concurs de Ferran Mayor, que va caure lesionat. Els barcelonins van ser els únics en estrenar el marcador i un cop de càstig els donava el 3 a 0, resultat amb el que es va arribar al descans. A la represa, el químic B va acabar sentenciant, després d'encadenar dues marques i transformar els xuts de càstig. L'únic assaig dels carboners el va fer Joel Núñez, quan la remuntada ja era impossible. Tot i la derrota, màxima satisfacció per la temporada realitzada. Hem tingut una molt bona temporada, ens ha faltat posar la guinda, plantar-nos en la final, pero creo que es muy interesante recuperando jugadores y, sobre todo, formando jugadores de cara al año que viene. El año que viene empieza a ser un objetivo subir este año, no lo era? Vam anar amb objectius molt, molt, molt humils, que era fer més punts positius que negatius. Veient l'evolució de, de la temporada, doncs, clar, doncs, mica en mica hem anat veient que el nostre joc millorava, que podíem anar subint objectius una miqueta més, més optimistes, i fins a finals de temporada, doncs, bueno, hem, hem pogut arribar doncs, a disputar aquests play-offs, que per nosaltres ha sigut un triomf espectacular. Quan fa 3 anys pràcticament no sabíem ni que la pilota tenia forma de arribar fer uns play-offs i disputar contra, contra Químics ha sigut tot un honor. Hem fet tot el que hem pogut i l'any que ve més carbó que donarem. La temporada vinent, l'ascens de la segona catalana no ha de ser cap utopia. Pas molt important de l'equip masculí d'hoquei patins de l'Esfèric de cara a mantenir la categoria a la primera catalana. El conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez va superar dissabte l'últim classificat, el Mollet, per 7 a 1. Una victòria que permet als agarens sortir dels llocs de descens directe. El partit va ser de domini de l'Esfèric, tot i que no el va resoldre fins a l'últim quart d'hora. Amb 2 a 1 en el marcador, 5 gols consecutius dels terrassens, aprofitant el desgast físic del seu rival, van acabar decidint. Cal destacar el doblet de Francesc Cortès i el hat-trick aconseguit per Miquel Morral, tots dos molt precisos en els seus xuts. L'Esferic amb 21 punts ocupa ara mateix la plaça de promoció de descens. Dissabte torna a jugar a casa rebent el Taradell, equip que té 5 punts més que els agarens. Qui s'hi sí, ha donat un pas enrere per baixar de categoria, potser no definitiu, però pràcticament és el futbol sala Bonaire Limava. El conjunt d'Oriol Puigdomènec tenia una bona oportunitat de sumar la segona victòria consecutiva i d'apropar-se així a la salvació. El Vilassà de Mar, equip que, al igual que els agarents, també ocupa lloc de descens, visitava dissabte el pavelló de Bonaire. I el resultat ho diu tot, 1 a 5. Els terrassens no van saber transformar els gols en, en gols les ocasions que van tenir en la primera part, que va acabar amb empat a 0. I a la segona, el Vilassar va aprofitar el desordre defensiu dels locals per emportar-se el triomf. El Bonaire, penúltim en 13 punts al grup 1 de la tercera divisió nacional, té la salvació a 10, quan queden 10 jornades per disputar. Diumenge, visitar el Bosco Rocafort de Barcelona. El Club Natació Terrassa va aconseguir quatre medalles, una d'or, dues de plata i una més de bronze, en el memorial Josep Trasserres de Natació, que es va disputar el passat dissabte al Club Natació Banyoles. L'equip Aganem de va destacar en la prova dels 200 metres papallona masculins, ja que va ocupar les tres places del podi. Jordi Romero va vèncer, seguit els seus companys Tom Ferràs i Pol Pérez, segon i tercer, respectivament. La quarta medalla de la delegació terrasenca va correspondre a Jordi Pérez Plata en els 200 metres estils. Cal destacar que en natació va totalitzar també 17 places de finalista. Repassem ara la jornada de bàsquet, ple de victòries a la categoria femenina. A la Copa Catalunya, la JET va derrotar el Banyoles, mentre que la primera catalana, el Club de Natació Terrassa i la JET B, es van desfer del Tarragona i el Prat, respectivament. La joventut esportiva Terrassa continua en pas ferm a la fase de permanència de la Copa Catalunya Femenina. L'equip que dirigeix Pere Sancerni va guanyar diumenge al Banyoles per 57 a 50 i torna a agafar el lideratge del seu grup en solitari després de la derrota del draft Gramenet a Mataró. Les agarenques han fet un partit molt seriós en defensa, ja que l'equip gironí tan sols ha aconseguit 20 punts en la primera meitat pels 31 de la JET. L'encert en el tir exterior de les terrassenques va ser clau per agafar un coixit a 10 punts, que van saber administrar fins al final del partit. A la primera catalana, victòries també per als dos equips agarencs. El Club Natació Terrassa no va desaprofitar el seu segon partit seguit a casa i es va imposar per 52 a 43 al Mèsser Tarragona, un equip que lluita per l'ascens, sumant així el seu cinquè triomf consecutiu. El conjunt de Jordi Sociats està demostrant que ha anat de menys a més en la competició i un gran treball en defensa va ser decisiu en la victòria final. El natació puja fins a la novena posició i s'allunya una mica més dels llocs de promoció de descens. La Jet B, per la seva banda, va aconseguir una meritoria victòria a la pista del Prat per 50 a 60. L'equip de Jordi Segura, 14è a la classificació, dona un pas molt important per evitar les places de descens directe. La jornada de la Copa Catalunya masculina no ha estat igual de positiva. Al grup 1, el Club Terrassa, va perdre amb el Club de Bàsquet Sal per 52 a 56 i torna a caure en lloc de promoció de descens. El grup 2, derrotes també per al Sant Pere i l'Esfèric. El conjunt de Xavi Camacho, després de guanyar la passada jornada a Castellà, no va poder sumar la segona victòria consecutiva i encadena ja sis derrotes en els últims set partits. L'últim en guanyar el casal va ser el Ramon Llull, que diumenge es va imposar per 63 a 70. El Sant Pere continua a 13 a la classificació, a dues derrotes dels llocs de descens. Per la seva banda, l'esfèric va perdre per 75 a 46 a la pista del Barberà i continua últim de grup. Precisament els de Manel Blanco reben dissabte el Sant Pere, un derbi clau per les urgències que tenen el mateix tots dos equips. Aquest matí el Centre Cultural ha acollit un dels actes pedagògics del Festival de Jazz dirigit a les escoles. La convidada ha estat la Big Bang Granollers i la companyia La Botzina, que han ensenyat als nens què és aquest format de banda i quins orígens té. Ho han fet amb un vídeo il·lustratiu de la nova Orleans de principis del segle XX. Amb la seva música ens acomiadem avui. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé i acabeu de passar una bona tarda.